Hola, Xentola! Hola a tots de nou! Esta vegada, com que s'apropa la Setmana Santa, he dit, per què no fer un blog sobre això, tirar la casa per la finestra, jo què sé. El cas és que en Setmana Santa, sigues més religiós o menys, sempre n'hi ha un muntó de celebracions que se n'ixen fora de lo que coneguem en altres països, en poblets d'Espanya, que són d'allò més friquis i divertides, no? Pues anem a pegar un repàs per aquestes festes i a veure què tal. Anem allà. Bueno, i abans que res, pues m'agradaria començar per aquestes tradicions que jo crec que a la gent se li pira la olla i se li invade les mans. Si hi ha algun senyor ahí dalt que nos mira, el senyor, pues no crec que li faça massa gràcia que estem pegant-nos i estem fent coses rares d'estes i sàdiques. I bé, d'este tipus de coses hi ha dos que m'han cridat molt l'atenció. La primera és en Filipines, uns tios que agafen i tal qual ixen al carrer un dia de Pasqua en una processó on la processó lo que consta és d'agafar el seu fuet, el seu làtigo i anar arreant-se en l'esquena. Plas, plas, que plas, que plas, que plas, que... Però lo més millor i lo més impactant d'este puesto no és que n'hi hasquen 3.000 tios en l'esquena plena de sang, sinó que un elegit increïblement agraït perquè li hagi tocat és elegit per a ser crucificat en directe. Claro que sí, com un bon Jesús, apòstol, no sé, Jesús era un apòstol, no ho sé. I ja està, i el tio se'n va tan feliç a casa després en 3 litres menys de sang, però ell se'n va feliç a casa o a un hospital, no ho sé. Una altra tradició que jo diria que quasi me repugna més que la dels filipins és la que tenen en República Txeca. Ixen al carrer en una processó a cantar melodies religioses i tal, i tu diràs, ui, quin és el problema? Jo diré, pues el problema és que a la vegada que canten agafen a les filles, cuidao, que no tenen res que veure en això, saps? Si els pares estan tarados, pues ells agafen a les seues filles i li peguen ixes fuetades en les cames a les filles, que és en plan de que jo sóc una filla i li dic, papà, te van a donar per cul, te vas a pegar els latigazos on jo te diga, o te'ls vaig a pegar jo a tu. I esta, pues també va de fuetades, però la veritat és que a mi m'agrada més perquè me recorda mogolló a les Sant Antonaes, que eren així per les regions valencianes. Són uns tios disfressats de dimonis que qui va pel carrer li peguen així una fuetada en plan conya i entonces va de que tot el món, pues, ara fuig, ara no sé què, ara el dimoni li perseguís, ara tal, estan un rato jugant al pilla-pilla i si anar en plan fuetades, no massa fortes, vamos, espere, tampoc sé el grado de locura d'eixos dimonis, el grado de possessió infernal. I després ve un tio disfressat de Jesús, tots els dimonis el van seguint en plan de el cabestro de los Sanfermines, no? I ja està, no sé. Això sí que em pareix que encara que siga a base de pegar fuetades, pues una cosa que se veu més com un xoc abans que com un suplici a los culpables i tal, saps? No sé, és una cosa que veig millor enfocada, sincerament. En Polònia la cosa va d'ous, però els ous que n'hi ha que tindre per a fer això agafen i fan un corder rotllo tamany real, vale? O sigui, un corderet, saps? No una ovella gran. Tota de mantequilla, per al centre de la taula. Ara, la meva pregunta és, jo no sé si això s'ho mengen o no, però qui se menja això, te dic jo que al senyor el visita pronte. O sea, això deu de ser una bomba de mierda colesteròlica que no és normal. I després els suecs, encara que un poc desorientats, viuen feliços. Què fem en Setmana Santa? Ah, pues com se nos n'ha anat el cap, pues celebrem Halloween en Setmana Santa. Pues resulta que els xiquets suecs lo que fan en Setmana Santa és que agafen la seva cistelleta, en este cas té una forma d'ou de Pasqua, ¿vale? El típic ou de Pasqua decorat, i se'n van en les classes a demanar caramels. Se veu que en Suècia, com són tots molt majos, un dia ho va fer un xiquet i li va funcionar i a partir d'ara pues, tots els xiquets s'aprofiten de les abueles sueques per anar a demanar caramels no sols en Halloween sinó també en Setmana Santa. I aixina, però com dic sempre, els suecs feliços. I per últim se'n venim així, se'n venim més propets, se'n venim a Conca i al costat, als pobles de Conca, on celebren
una processó també prou típica en el Cristo per ahí i tal, però que s'anomena la processó dels borratxos. O sea, ix és el meu somni, o sea, jo aixina me faria, jo que sé, me faria monaguillo, música marchosa, van ballant en el Jesucristo per ahí, tots més borratxos que una cuba, o sea, això és el futur, les raves en nombre de Dios, no sé, molaria mogolló. En serio, per a mi és lo que més me convenç, agafar i fer un dia de festa normal, però un tio en una creu, ballant per ahí fent-te companyia. Jo me quedo en això. Si algú sap d'estes coses, les podeu deixar als comentaris, me les podeu fer saber, inclús se pot fer un altre vídeo de més fricades d'estes, i per últim ja dir com sempre que si vos ha agradat el vídeo li doneu a m'agrada, no fa falta que li doneu a no m'agrada si no vos ha agradat, però bueno, si vos agrada li doneu a m'agrada, el compartiu amb els vostres amics que fareu un gran favor i se subscriviu al canal si no ho esteu. Aixina que res més, fins una altra, gentola. Alabó al Senyor, senyora, senyor.